La presència de Brencala a Bot Düsseldorf, la fira nàutica més important d'Europa i una de les més rellevants del món, també va anar de la mà de Deltebre, amb la presentació de l'ampliació del port. Per nosaltres, Deltebre és dels ports que ens hem donat compte que té molta demanda d'amarratges i tenien poca oferta. I, per tant, se va parlar amb el seu alcalde, es va parlar amb el port de Deltebre, però també amb els pescadors, i es va creure convenient que havíem de fer una ampliació d'aquest port. Vam començar a treballar amb la modificació del pla especial. Aquest pla especial ja hem aprovat la inicial i, per tant, ja va per molt bon camí. Tenim tots els informes, diríem, ja en marxa i positius. I, per tant, el que volem fer és això. Hi ha un estat real. Avui en dia tenim 163 amarratges al port de Deltebre, dels quals 17 són de la pesca, però hi creiem convenient que amb això ens quedàvem curts. Tant els pescadors, que ens demanaven que estàvem en un espai molt petit i no treballaven bé, com també el sector nàutic esportiu, que ens demanaven compte que ens demanaven més amarratges i no els podíem oferir. Per això passarem ara amb un nou pla especial, al qual oferirem més de 350 amarratges, exactament seran 358, dels quals 37 seran per la pesca. Per tant, estem cobrint dos àmbits molt importants de Deltebre, que és el sector primari, la pesca, al qual tindran els seus espais i podran treballar dignament, però també un sector turístic, un sector que cada vegada ens aporta més riquesa al sector, i en especial al Delta de l'Ebre, un sector molt important, i això vol dir també que ens creen llocs de treball. L'únic port fluvial de tota Catalunya és el port de Deltebre, un port que es va inaugurar l'any 2002, un port que en seguida va quedar curt i que un port que ha tingut durant molts anys les reivindicacions no només del sector pesquer, sinó també del sector nàutic. Un sector nàutic que ens ha de portar més generació de riquesa i també ens ha de portar més generació de llocs de treball per tot el que són les empreses nàutiques del voltant, però també les empreses de serveis de turisme del voltant. L'any 2010, l'Ajuntament del Deltebre va fer un petit intent d'intentar l'ampliació del port. En aquell moment, en el primer obstacle que es va trobar, ja ho van deixar per perdut, i nosaltres, quan vam entrar al govern municipal, vam dir clarament que som un govern que la resignació no va en nosaltres, som un govern d'accions, que passem de la resignació a l'acció, i per tant vam iniciar altre cop el que seria l'aprovació de l'ampliació del port de Deltebre. La primera cosa és trobar la correlació necessària, i en aquest cas el govern de Catalunya, a través de Ports de Generalitat, en seguida hi va creure. Jo en això he de donar les gràcies a Joan Pere Gómez com a gerent de ports, però sobretot també al conseller Josep Rull, que malauradament avui està empresonat injustament, però que va ser una persona que decididament va creure en l'ampliació del port de Deltebre i que ens ha ajudat moltíssim. Per tant, avui estem en la fase de tramitació administrativa entre l'aprovació inicial i l'aprovació definitiva, que ha de comportar que l'ampliació del port en 358 amarratges sigui una realitat en els propers temps. I a mi m'agradaria que en el proper mandat municipal poguéssim inaugurar el que seria l'ampliació del port de Deltebre. Actualment el port té una capacitat de 163 embarcacions, 146 d'esportives i 17 de pesca. Amb la futura ampliació s'ampliarà fins les 358, 321 esportives i 37 de pesca. També s'amplia la zona de serveis, s'habilita una zona d'esports nàutics i s'hi construeix l'edifici de capitania i una llotja, en un pla especial que també preveu una zona per restaurants i comerços. Aprovat el projecte inicialment, s'espera l'aprovació definitiva durant enguany. Després d'un intent al 2010, Deltebre defensa l'actuació en el marc de l'impuls econòmic del municipi, també des d'un enfocament turístic. Deltebre ha viscut, com dia, resignat, però Deltebre també ha viscut en una accentuada crisi econòmica que ens ha portat que havíem de canviar, havíem de transformar la dependència al sector de la construcció per un enfocament turístic de primera qualitat. I en aquest cas estem treballant des del govern municipal en aquest enfocament turístic que ha de generar activitat econòmica, actitud de persistència i de mirar cap endavant i sobretot també generació de llocs de treball, que és el que ens importa i ens ocupa com a Ajuntament de Deltebre, i que en el port, en l'ampliació del port de Deltebre, serà un instrument més per a mirar cap endavant com a municipi que vol liderar el futur i vol, en aquest cas, defensar tot allò que ens comporta ser del Delta de l'Ebre en les qüestions ambientals, però també en les qüestions de la gent que vivim. Es demostra que al sud de Catalunya les coses també es poden fer-se bé. Què vull dir amb això? Vull dir que es pot lligar, es pot cosir el progrés amb la conservació. I això, amb aquest pla especial, amb aquesta ampliació del port del Terme, som capaços de fer una ampliació, donar sortida a tot el que seria ara els esports nàutics, els esports esportius, però també als ser garants del medi ambient, perquè cal recordar que des de Port Generalitat, de la mà de l'Ajuntament de Deltebre, aquesta ampliació del port s'ha fet amb criteris estrictes de sostenibilitat mediambiental.
Des de l'estand de Ports de la Generalitat i l'Associació Catalana de Ports Esportius i Turístics, una degustació d'ostres amb el xef Ladis Alcalà va posar la cirereta a la presentació del projecte del Port de Deltebre.